Hello. You're going to watch 8 videos made for the so-called Soundscape project, a collaboration between students of the KABK and the composition department of the KC. This year, the students were invited to design non-existing wearable instruments and create a performance with them. The performances are bringing together sound, object, and image in 8 unique ways. And the creators conceived the performances as very much coming out of the concept of the objects themselves. And I think the results this year were quite exciting. Yeah, so, me too. Hope you enjoy the videos.
products. Y ella muy niña orgulla arco. ¿Larco? Arco. Συγγνώμη! Χρυσούντα, έχεις να γεμάς ηθοποιούς.
M'agrada la idea de que internet sigui només a bunch of cables deep in the ocean. D'alguna manera estranya i poc lògica em retorna una mica el poder que crec que algú m'ha pres sense jo donar-me'n. Com quan acceptem cookies sense saber què són o entrenem algoritmes sense donar-nos, utilitzant filtres d'Instagram. M'agrada aquesta idea perquè em fa imaginar-me un munt de cables arreplegats de qualsevol manera al fons de l'oceà, moguts per la marea, sent mossegats per diversos animals. Al meu cap, aquests cables es troben al fons, al fons de veritat, allà on cap càmera ni cap humà ha aconseguit arribar encara, i des d'on els éssers més desconeguts habiten i cohabiten amb nosaltres, retornant a la nostra realitat disfressats de mostres de les pel·lícules de ciència-ficció. Però jo mai he estat un exemple de persona científica. No sóc el millor referent a l'hora de pensar en com és això de veritat, i si he de ser sincera, no crec que vulgui ser. Thank you.
si penso, per si em sento connectada amb la resta de persones del planeta, quan el meu cos és res més que llum i viatjo a la velocitat d'aquesta, si per alguna casualitat acabo sortint reflexada a una de les seves pantalles, vull pensar que durant aquest intercanvi on la meva corporalitat s'esvaeix i només queda la llum, és possible que la interacció restant de la suma de la nostra energia connecti d'una manera que jo encara desconeixia. Que les vores dels cossos brillants que podem veure amb els nostres ulls es toquin, creant d'aquesta manera úniques espurnes de diversos colors que s'ajunten i es miren i es reconeixen. I saben que aquestes persones de les que estan representant es busquen. I es busquen perquè s'enyoren, o perquè es volen, o perquè es troben. Es troben volent o sense voler-ho, o durant aquell breu o llarg moment estan al mateix lloc, una vida trobada. Potser els nostres cossos, quan estan representats en forma de data, és a dir, amb aquesta seqüència de zeros i uns, quan arriben a un altre lloc i es tornen a transformar, aquest cop en forma d'imatge, han canviat durant el viatge. I ara, dintre nostre, queden les restes d'aquesta transformació. Com petites espurnes de llum que han aparegut al no-res i ara s'estan movent per dintre dient-nos secrets. Secrets perquè no els sabem entendre encara i estem imaginant-nos o estudiant què ha pogut passar. Suposo que aquest és el millor moment per fer-ho, ara que el món físic sembla que estigui tan en pausa, tan apagat i tan confós. I ara els nostres cossos, sense matèria i viatjant rapidíssim, són els únics que aconsegueixen tocar-se. Thank you.